És el moment de parlar amb el regidor d'Ecologia Urbana, amb l'Aaron Marcos. Hola, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Diferents persones vinculades doncs, a les platges, en aquest cas doncs, el teu, s'han reunit per tal de parlar sobre la taula pel litoral sostenible, aquesta taula que engloba diferents accions, però la que més prima a hores d'ara és aquesta posada en marxa de les platges. Com va anar aquesta reunió? Bueno, una mica el que vam, amb aquestes reunions, el que intentem, com sabeu, van sorgir per apostar i per demanar un litoral més sostenible, no? I fer peticions conjuntes, però també consensuar estratègies conjuntes, també peticions a ens superiors i al final, ara últimament el que estem parlant, degut a aquesta crisi sanitària, és com seran les platges aquest estiu, tant l'assistència, els serveis, etc. No? I una mica compartim impressions i hem demandat, tenim un parell de punts que hem demandat als ens superiors que creiem que són urgents i que estem tots d'acord. Quins són aquests punts, Aaron? Bueno, el primer que hem demanat, els primers que ja han demanats, per així dir-ho, el primer era un tema que és que Costes de la Generalitat, que és l'encarregada dels usos, resolgués els plans d'usos. Vale? Els plans d'usos són els que marquen el que podem fer i el que no podem fer a la platja. Això es renova cada any, no? I cada any ens diu pues, si aquest equipament pot ser-hi o no pot ser-hi, o si té autorització o no. Això sembla ser que els ajuntaments grans, com Sitges i Salou, els hi han resolt, però els que són més petits no. No? I tot i que a Sitges i Salou, per exemple, els hi han resolt, ens han ajudat en aquesta demanda perquè una mica l'esperit d'aquesta taula és demanar coses conjuntes. No? Aquest és un. L'altre és que demanem que Costes exoneri el cànon d'ocupació dels concessionaris, perquè entenem que aquest any serà difícil per tot el sector turístic, i el que hem demanat és que els hi perdonin el cànon a tots els concessionaris, ja siguin guinguetes, lloguer d'embarcacions, bueno, tota una sèrie d'equipaments que n'hi ha a la platja que normalment paguen el cànon. Llavors, conjuntament hem demanat que aquest cànon s'anul·li, doncs, no? El que es demana també doncs, és que s'autoritzi el muntatge de les instal·lacions per afavorir la recuperació econòmica. Sí, aquest és una mica el fil argumental del pla d'usos, que també el que demanem és que no només es resolgui, sinó que també doncs, intentin deixar obrir-ho el abans possible. No? Però sí, és una altra de les demandes que crec que va també en el marc del pla d'usos, que també és una demanda específica de que quan abans millor puguem començar a muntar aquests equipaments. Segons s'ha dit, el 8 de juny seria el moment en què serien les platges aquí al municipi de Calafell. Ja se sap més o menys quines accions dureu a terme o d'espera que ho responguin? Bueno, a nivell, clar, pensem que a nivell de serveis, a nivell de serveis sanitaris, com poden ser els lavabos, les dutxes i tal, entenem que aquesta ordre ha d'arribar, que és una altra cosa que hem demanat, no? Que resolguin ja a veure com han de ser aquestes normes d'higiene i seguretat, si realment podem mantenir aquests serveis oberts o no, i que ens ho diguin ja, o sobretot que no ho deixin a decisió dels ajuntaments, per no crear un greuge comparatiu entre uns i altres, no? Perquè evidentment una de les coses que en una reunió de Costes informal es va posar sobre la taula és que els lavabos podien estar oberts amb 8 desinfeccions al dia o 6 desinfeccions al dia. Llavors, clar, això està molt bé, però un ajuntament que tingui molts recursos ho podrà fer, però els que són més petits i tenen menys recursos, doncs no. Llavors, clar, això creiem que tampoc és just, no? Per tant, si els serveis han d'estar tancats per prevenció, doncs que realment que no sigui una recomanació, sinó que sigui més una ordre i estem tots iguals. I si un estiu no tenim serveis a la platja, doncs no passa res, no? Creu que si no serà doncs, un embolic, no? Que cada platja de cada municipi tinguin unes mesures totalment diferents. Exacte, exacte. Una mica el que demanem és unitat de gestió en aquest sentit. Més o menys, ja tenen algun objectiu clar o idees de com serà doncs, els usuaris, com podran fer ús a les platges al municipi de Calafell, perquè veiem altres municipis doncs, que estan doncs, fent diferents accions. Clar, un dels problemes que vam veure, i és una altra cosa que es va posar sobre la taula, és que Costes volia limitar l'aforament. Costes de la Generalitat, parlo. Volien limitar l'aforament de la platja a una persona per 12 metres quadrats. No?
Clar, això, al nostre entendre, pot ser una mesura que no està mal plantejada a nivell sanitari, perquè 12 metres quadrats és 2 per 2, no? 2 per 2 per 2 per 2, 2 al quadrat. Llavors, el que fa és això, generar aquest espai de 12 metres. Però, clar, primer, és irreal, perquè la densitat de les platges és molt superior, i segons, que si finalment acaben posant de manera normativa, no? O sigui, que sigui obligatòria complir aquests ràtios d'ocupació, com fem aquest control? I si traspassen als ajuntaments aquest control, nosaltres no tenim personal, almenys Calafell, amb 5 quilòmetres de platja i amb un urbanisme que pràcticament tenim una línia interrompuda davant de mar contínua, on tenim 42 accessos, i com no podem controlar aquests 42 accessos, no? Llavors, com a recomanació està molt bé, però clar, creiem que no és el moment de ficar normes estrictes i menys traspassar-les als ajuntaments, sinó optar més per l'educació, la recomanació i una vigilància molt més tènue, en el sentit de que la gent ha de ser conscient de que va a la platja i ha de mantenir aquests 2 metres de distància, perquè si no, fer aquest control sobre pràcticament el litoral de Calafell, per exemple, és impossible. No. I els socorristes han d'estar pendents, no? Els socorristes són el personal que tenim treballant a la platja, han d'estar pendents que la gent, doncs, es banyi adequadament, no s'ofegui, etc. No poden estar amb una vara de mesurar que tothom compleixi aquesta distància. Per tant, tots els ajuntaments ens inclinem perquè siguin recomanacions i que fer força i estratègies i campanyes conjuntes en conscienciar, en educar la gent de que és necessari que mantingui aquests 2 metres de distància. I si vas a una platja i està molt plena, doncs buscar un lloc que estigui menys ple i tal. Però que l'administració realitzi aquest control, jo crec que és bàsicament, pràcticament inviable. Regidor, imagino que ha vist aquesta setmana les imatges de la platja de Barcelona plena de gom a gom, sense respectar les distàncies. Com bé sap, la fàcula de s'escalada anirà avançant i arribarà un moment, doncs, que puguin venir de les segones residències també cap als municipis de la costa i per hi hagi més influència. Com es podrà controlar això? Perquè tot això recau en la responsabilitat individual, no?, de cadascú. Sí, però és que al final és el que comentàvem. Primer, jo crec que és una mica diferent, perquè Barcelona té 1,5 milió de persones i té una platja amb una extensió similar a Calafell. Vull dir, i a més, estan en una fase que venen d'un confinament. Nosaltres ja estem en una fase 1, passarem a la 2, ja hem pogut sortir i tal. Entenc que aquestes massificacions han sigut puntuals i que no tornaran a passar, o això és el que esperem. Perquè, clar, la gent té moltes ganes de sortir, té moltes ganes d'anar a la platja, però esperem que això, conforme vagi avançant en el temps, es vagi diluint, no? En tot cas, si arribem a aquestes situacions, doncs ens haurem de plantejar una altra estratègia, però primer crec que és optar per una mesura més assumible, com és la recomanació i l'educació de la gent, no? Hem de confiar primer en això. Molt bé, aleshores, doncs, estan a l'espera, no?, també del que puguin dir pel tema d'aquesta reobertura de les platges el 8 de juny. Sí, clar, el que estem esperant és que ens diguin com ho hem de fer, que també el que hem demanat és això, que regulin ells mateixos, des dels ens superiors, regulin més el que hem de fer, no?, i que siguin mesures que siguin perfectament complibles pels ajuntaments, que no siguin mesures inassumibles, perquè serà inviable, no?, mantenir aquest control. Molt bé. Doncs, Aaron, moltes gràcies, com sempre, per atendre'ns i posar al dia, doncs, d'aquesta reunió que heu tingut, d'aquesta taula del litoral sostenible. Moltes gràcies, que vagi molt bé.